El comerciant i el geni. Scheherazade començà d'aquesta manera. M'han explicat, majestat, que temps ja hi hagué un comerciant molt ric que tenia negocis arreu del país. Un dia, com era habitual, quan arribaven les dates de la cobrança, agafà la seva muntura i es posà en camí. A mesura que passaven les hores, la calor es va anar fent cada cop més insuportable i, a la fi, l'home, per tal de fer-se passar una mica la xafogor, va seure sota un arbre a descansar. Va treure de l'alforja un tros de pa i un dàtil. Després de menjar-s'ho, va llançar el pinyol i vet aquí que, de sobte, se li va aparèixer al davant, amb un aspecte temible, un geni altíssim que brandava una espasa. Aixeca't! Per haver mort el meu fill, t'has fet mereixedor del mateix càstig. Ara t'he de matar. Com? Que jo he donat mort al teu fill? Preguntó estranyat el comerciant. Sí, tu! Quan després de menjar has llançat el pinyol del dàtil, has encertat de ple el meu fill i ha quedat mort a l'instant. Aleshores, el comerciant, en to suplicant, va dir al geni: Deixa'm anar cap a casa per tal que pugui donar a cadascú el que és seu i quan torni podràs fer-me el que vulguis. Déu sap que ho dic ben de veres, perquè sóc un bon creient. Pensa que tinc fills, esposa, propietats i, a més, administro cabals d'altri. El geni va arrufar el nas, però tot i així se'l va creure i el va deixar marxar. Un cop a casa seva i després d'explicar a la dona i als fills el que havia passat, va ocupar-se de tornar tots els diners que tenia en fiança. A continuació, va fer el testament i va passar la resta de l'any gaudint d'una certa tranquil·litat amb la família. Quan arribà l'hora de partir, va agafar el sudari, se'l va posar sota el braç i s'acomiadà de la dona, dels fills, dels veïns i de tota la parentela que allí s'havia reunit. I deixant enrere molt dolgut els plors, laments i crits que li dedicaven com si ja fos mort, es va dirigir cap a aquella plana on havia tingut la mala fortuna de topar-se amb el geni. I va arribar justament el dia de Cap d'Any, i mentre era allà assegut, plorant la seva desgràcia, se li acostà un xeic d'avançada edat que duia amb ell una gasela. Després de fermar-la i de saludar el comerciant, li va preguntar: Què us ha portat a aquest indret tan solitari, catau de genis i no pas altra cosa? El comerciant li va explicar tot el que li havia passat i el xeic li va dir d'allò més sorprès: Veig que teniu paraules, sou d'admirar, i realment la vostra història és digna de ser contada. Heu despertat la meva curiositat i no penso marxar sense saber com acaba tot això. Sumant l'acció a les paraules, van asseure de vora el comerciant i, en veure'l tan apesarat i tremolós de la por que tenia, va començar a parlar-li a fi de distreure'l. Això estaven quan se'ls acostà un altre xeic que duia 2 gossos llebrers de color negre. Després de saludar-los, els preguntà per quina raó estaven asseguts en aquell lloc que era catau de genis. Ells li van explicar la història i quan no feia gens que aquest segon xeic s'havia assegut també, en va arribar un tercer amb una mula de pèl blanc i negre, el qual explicaren igualment la història fil per randa. De cop i volta es va aixecar una gran polseguera i l'enorme remolinada que s'havia iniciat al bell mig de la plana es dirigí directament cap a ells. Quan la pols es va aclarir i van poder obrir els ulls, van veure que tenien al davant un geni que duia una espasa a la mà i que treia guspires pels ulls. Amb el braç que tenia lliure va aferrar el comerciant i li digué tot cridant: Tu varàs matar el meu fill, que era tot el que tenia en aquesta vida. Ara ho hauràs de pagar de la mateixa manera. Els plors, gemecs i lamentacions del mercader van afectar talment els altres xeics que ells també van arrencar a plorar vivament. Un d'ells, el que duia la gasela, fent el cor fort, aturà el plor, s'atansà el geni i, en un to afalagador, li digué: Oh, gran dels genis, si t'explico la meva història i resulta que t'agrada, em concediràs un terç de la sang d'aquest comerciant? Què hi dius? I estic d'acord. Si em plau, el que m'expliques, dona-ho per fet.
I així comença la història del xeic i la gasela. Has de saber, oh gran geni, començà el primer xeic, que fa un bon esplet d'anys em vaig casar amb la meva cosina i que, al cap de 30 anys, encara no m'havia donat cap fill. Per això vaig agafar una concubina amb la qual vàrem tenir un nen preciós. Ulls grossos i negres, pestanyes llarguíssimes i un cos perfecte. Això, com pots molt ben suposar, va fer créixer l'odi en la meva esposa i amb el temps va anar alimentant una rancúnia fora de mida. També he de dir que, des de la infantesa, ella havia après l'art de la màgia i de l'endevinació. Quan el nen havia fet ja els 15 anys, jo, impensadament i per negocis, vaig haver d'emprendre un viatge urgent a una altra ciutat, de manera que vaig estar absent de casa durant una llarga temporada. Passat aquest temps, quan vaig tornar, em vaig trobar amb la sorpresa de veure que el nen i la seva mare havien desaparegut. Vaig preguntar per ells i la meva dona em va contestar, impassible, que la concubina havia mort i que el noi havia fugit i no sabia on parava. No cal dir que el cop em va afectar moltíssim i durant un any sencer em rosegà el neguit i m'aclaparà la pena. Quan va arribar el dia del ritual del sacrifici, vaig demanar al pastor que triés una vaca grassa per matar i que me la portés. Em vaig arromangar la roba, vaig agafar un ganivet i quan ja estava a punt de degollar-la, no hi va haver manera. La seva mirada em recordava la meva concubina i, a més, es va posar a mugir tan llastimosament que no vaig poder sacrificar-la. Ho va haver de fer el pastor. Ell la degollà i l'escorxà, però no hi va trobar ni greix ni carn, només pell i ossos. Jo, penedit, li vaig dir que se la quedés i que, en comptes de la vaca, em portés un vedell. El pastor m'obeí i em va dur un vedell que, només de veure'm, se m'acostà corrents i començà a saltar i a rebolcar-se tot enjogassat. La veritat és que, veient-lo tan feliç, em va fer llàstima i vaig dir al pastor que el tornés a la pleta. L'arribada de l'alba sorprengué Xerezat i aleshores callà. Duniasat va dir aleshores: «Que bonica i que entretinguda que és aquesta història! De debò que us ha agradat? Si és així i sa majestat m'ho permet, la nit que ve continuaré explicant-la», digué Xerezat. El rei pensà: «Per ara no la mataré. Vull sentir el final d'aquesta història». Passaren la resta de la nit ben abraçats i l'endemà al matí Xerezat se n'anà a fer les seves tasques de govern. Un cop acabades les audiències, se'n tornà cap a palau. El pobre visir, que ja havia sortit de casa amb el sudari sota el braç, donant per morta la seva filla, va quedar molt sorprès en veure que el rei no li feia cap comentari al respecte, però per aquesta mateixa raó es va sentir reconfortat.